Hola, som el grup dels mamífers i ara us explicarem les característiques dels mamífers. Els mamífers viuen a tots llocs. Són vivípars. Es formen dins del cos de la mare. Cos recobert de pèl. Tenen quatre extremitats. Respiren pels pulmons. Són de sang calenta. I ara seguirà la meva companya Natàlia. Poden ser herbívors, carnívors i omnívors. Hi ha 4.000 espècies. Els mamífers es desplacen de diferents maneres. Terrestres, aquàtics o aeris. Els mamífers, segons es reprodueixen, poden ser mamotremes, marsupials i placentals. Neixen del ventre de la mare. Els herbívors són els que mengen plantes i herba. Els carnívors són els que mengen carns. Quasi tots els mamífers donen a llum a cries vives. I ara seguirà el meu company Tobias. Els hàmsters poden menjar verdures, fruita i plantes. Els hàmsters es caracteritzen per un cos robust, de pèl brillant, de cap petit, ulls brillants i sortits, orelles fines i rodones, pates curtes, mans hàbils i petita cua. Són animals solitaris. Només s'ajunten únicament a l'època del cel. Són animals nocturns que desperten algunes vegades durant el dia. El hàmster viu en gàbies dins de la gàbia. Necessiten el niu, la caseta, el llitet, menjador i per beure aigua. La sorra, roda i jocs. I ara seguirà el meu company Joel. Al principi ha d'estar tranquil. Una manera de guanyar-se el seu carinyo és donar-li menjar i premis amb la mà. Agafeu-lo i passeu una estona junts. Si el vas acariciant, s'anirà acostumbrant a tu. Alguna pregunta? Què és el cel dels animals? En el moment que neixen les cries. En el moment que neixen? Una mica en el moment? Els hàmsters. Que els hàmsters per poder tenir fills. Sí. Els nens. Què mengen els hàmsters? Sí, ja ho han dit. El nou de mica. Verdures, fruita i plantes. Gràcies per escoltar-nos.